Tothom es pregunta a qui va dedicar aquest gol. Per esbrinar-ho, haurem de retrocedir uns quants dies. Me llamo Leo, en catalán me llama Sesesu y en Cracovia me llama KSG y antes solía marcar goles. Tranquil, noi, penso que aquí t'entenem tots, eh? Jo vaig passar una ratxa sense marcar. 11! 11 minutos, pero eso es poquísimo, es buenísimo. No, 11 partits. 11 partidos, pero yo solo llevo 3 partidos. Solament. Es comença així i mira'm a mi, 15 partits. Esto es un desastre. Deixeu-me'l a mi, jo sé com solucionar això. És molt dur no marcar per la gent que estem acostumats a marcar hat-tricks. Va! Però si tu només vas fer hat-trick a Göteborg! Perquè no vam jugar més vegades contra el Göteborg. Si no hagués marcat un hat-trick cada vegada, els tenia pres a la mesura. Entonces, ¿qué tengo que hacer? Mira, l'única manera de tornar a marcar és unir-te als nostres partidillos. Mira, centra Ronald Koeman, Laudrup remata... Gol! Pero si no había portero. No, és que em tocava posar-m'hi a mi, però m'ha fotut mandra. Leo, estàs en crisi. Uneix-te amb nosaltres i tornaràs a sentir la joia de marcar un gol. No, están equivocados, yo no estoy en crisis. Volveré a marcar en partido oficial. Com en la selecció argentina, que vas estar 2 anys i mig sense marcar. Ahí li has donat. Leo, per solucionar un problema, primer has d'acceptar que tens un problema. No, marcaré el próximo sábado y les dedicaré un gol. A usted y a usted. Pobrissó, no encerta ni on és la porta. Julio, vés a buscar la pilota. Allà no, Julio, no. On està la pilota? I així va ser com li va dedicar el gol als 3 companys que van ajudar-lo a superar la crisi. ¿Pero qué crisis, hombre? Si solo fueron 3 partidos sin marcar, boludo.